Que les quotes que paguen les famílies en concepte de material o sortides no siguin una barrera social, és a dir, que cap alumne es quedi fora d'una activitat per un problema de diners, ni a les escoles públiques ni a les concertades. Aquesta és la premissa de la que parteix Jesús Vinyes, director de Serveis Territorials d'Educació, per parlar de quotes. També afegeix que la gratuïtat d'aquests conceptes és una decisió política que ha de recollir-se en els pressupostos. Que puguin fer les activitats que tenen previstes i aquells alumnes que no tinguin la capacitat econòmica per pagar aquestes quotes, doncs tinguin l'ajut perquè no puguin ser discriminats mai. Aquestes, ara per nosaltres aquesta és la prioritat en aquest tema. El debat ha saltat a l'actualitat per les demandes de les famílies que porten els seus fills a centres públics. Vinyes, però, explica que el decret que regula el concert educatiu és de 1984, anterior a la llei catalana i l'espanyola sobre educació, i que ara el departament n'està preparant l'actualització. El director creu que l'escola concertada també ha de rebre recursos, personal i pressupost, en funció de la complexitat que tinguin a les seves aules i que les quotes tampoc han de ser una barrera econòmica en aquests centres. A les escoles concertades, a les escoles públiques, ha de poder entrar la gent ho demana i ha de poder entrar. Per tant, no poden ser barreres. Vinyes afegeix que fins ara, amb uns pressupostos de la Generalitat prorrogats, el departament ha prioritzat pagar personal docent i de suport incrementant la plantilla cada any. També recorda que l'objectiu és no anar enrere en cap cas. Així, encara que la matrícula viva creix, l'any que ve es preveuen 120 places menys de P3 a Terrassa perquè ha baixat la natalitat. En aquests casos, el departament optimitzarà els recursos i els redistribuirà entre altres nivells, gestionant els grups en benefici dels centres, conclou.